Ja està gravant? Avui hem conegut aquest nano, l'Albert Domènech, que és de lavanguardia.com, per dir-li alguna cosa, perquè igualment podria ser de qualsevol lloc, ha vingut de Barcelona, se li ha de donar les gràcies i només, més que donar les gràcies, crec que el que s'ha de fer és una imitació d'ell aquí, jo no sabré fer vídeos, però el que sé és improvisar. En aquest moment és com, ai, benvinguts a l'Arts d'Energia, aquí tal, això és la nostra secció, mira la vena com entra. S'infla la vena, tio, és una cosa que... Nyec transversal. Li foto passió, li foto molta passió. Sí. Elena Crespi, és Elena, no? Elena Crespi. Té un missatge per tu. Sisplau, vull una subsecció dintre de la secció de sexe, no? Exacte. Vull una subsecció pornogràfica que es digui eix pornogràfic. Aquí ho deixo anar. Jo el que deixaria anar també seria una bala blanca per una ovella negra. I aquí ho deixaria anar. Fantàstic. Com que cada Nadal ha d'anar alguna ovella negra a cada corral, també que el corral sigui negre, o sigui brut. No netegeu res aquest estany. Vigi venen els convidats, tot brut, això no. Tot brut. I no vindran més, tio. Escolti, m'han portat un McDonald's, no? És revíssim, no? Jo queria el millor de Vic i m'han fet pagar 6 euros, no? Hi ha una puja de monopolis, nois? Una puja, hi ha monopolis. 6 euros, no? Per favor, apadrineu un presentador, no?